Sóc un floc de neu, i visc en companyia dels meus germans flocs de neu en una vall una mica lluny de tot i envoltada de muntanyes. Us pensareu que la nostra vida és molt solitària i tranquil·la, i així seria si no fos perquè en aquesta vall hi viu la Tània. La Tània Claravall. La Tània té el cabell pèl roig i rinxolat com un lleó, així que de seguida la podem veure. A això li sumes que el que més li agrada és baixar en trineu per les pendents de les muntanyes mentre crida «Velocitat i autoestima!». Solitaris, potser sí, però tranquils, poc. Sort que a la vall no hi ha cap nen de la seva edat. Però per la Tània no és cap problema, ja que també hi viu en Gumball, un avi de 74 anys que és el seu millor amic. Us imagineu quin munt d'aventures viurà la Tània?